Nosaltres hem basat sempre l'èxit de la nostra cuina amb la qualitat dels productes que treballem. O sigui, el producte de proximitat, el producte el venerem. Venerem tant el producte com els que el cuiden com els que ens el porten. Això per nosaltres és la base fonamental de l'èxit de la nostra cuina. Sempre estem treballant amb les últimes tendències, amb les últimes tècniques que es puguin aplicar venint de la cuina tradicional que nosaltres venim, i ja dic, basada sobretot amb el producte tant de mar com d'horta com de muntanya, perquè quan és la temporada de bolets, per sort tenim una miqueta ja de renom amb tot el tema de lo que és micologia, entorn de bolets i plat de bolets. Nosaltres sempre hem basat això, però hem tingut la gran sort de que la segona generació apreta de valent i ens fa estar tensos i amb unes ganes immenses de continuar tirant aquest projecte que és la nostra filosofia de vida endavant. Maresme ens aporta tot. En un espai molt, diguéssim, petit, que és la nostra comarca, tenim el mar amb tots els productes reconeguts i de gran qualitat. Tenim una horta que l'únic que tenim és que tenir cura d'ella perquè la pressió no ens la malmeti. Però a partir d'aquí tenim uns productes amb un clima que fa que ens surti fantàstic. Nosaltres, basant-nos en això, podem competir amb aquest producte en qualsevol altre d'on vulgueu. Llavors, si nosaltres tenim això i tenim un front de muntanya a darrere que ens guarda d'aquests freds que poden venir, estem amb un privilegi de comarca. Això fa que nosaltres, només recollint el nostre producte, puguem treballar-lo amb l'ofici que tenim i ens permeti escampar-ho tot el món. Nosaltres un èxit que ens han donat va dir: vostès fan una cuina molt exòtica, i ens va encantar aquest piroc, però era un japonès que ens ho deia. Llavors això nosaltres creiem que es té que mantenir, les nostres arrels, perquè això és la cultura nostra. La cultura nostra no ve només de la cuina, ve del territori. I aquest territori està format per pescadors, per grangers, per l'horta que tenim, per la gent que va fer recerca amb els bolets, encara que només sigui a nivell de família, a nivell de particular. Això és part de la nostra cultura. Nosaltres intentem posar-vos-la al plat. Aquí tenim els ingredients per fer el plat d'avui. Sèpia, patata i pèsols. Doncs tenim la sèpia ja neta, amb la seva salsa, els pèsols, que els estem desgranant, patates de Mataró i el seu entorn, cebes tendres, alls tendres, que aquí els hem picat, tomàquet, estan aquí preparant també. Hem dit la patata, per la picada necessitarem ametlla, avellana, una miqueta d'herbes, una fulla de llaurer, oli d'oliva, vi blanc, talella si pot ser, així tindrem el conjunt del plat, una miqueta d'aigua que la barrejarem amb la salsa de la sèpia, pebre negre, sal i opcionalment podem posar-hi xocolata amb la picada. Bé, doncs en primer lloc començarem el sofregit. A l'oli hem picat l'all tendre i la ceba tendra. Aquest sofregit és lleuger, és un sofregit a blanc, que no té que caramelitzar ni té que tenir gaire color, sinó que quedi amb un to bastant cru. Quan tenim el sofregit a blanc, hi afegirem el tomàquet, que prèviament farem la sèpia que agafi color. Després la tallarem a trossos. En el sofregit afegirem el tomàquet. Un tomàquet ratllat sense llavors, o un cremós de tomàquet al final. I afegirem el vi blanc. Immediatament, amb la sèpia que estem sofregint, li incorporarem talladeta d'au. Un cop tenim el sofregit ja que acaba de beure el 50% del vi blanc que li hem posat, incorporem la sèpia.
Ara incorporem la salsa, que la podem posar barrejada amb l'aigua, o si tenim un fumet suau de peix, també ho podríem fer. Un cop passat uns 7 minuts, incorporarem les patates, talladetes a daus, i a partir d'aquests 4 o 5 minuts més que els hem deixat, posem els pèsols. Ara ho deixarem tapat, que ens cogui i prepararem la picada. Bé, comencem la picada a l'all i una miqueta de sal, perquè se'ns agafi. Quan tenim l'all picat hi incorporem una miqueta de julivert, també el mateix. Ara incorporarem herbes segons el nostre criteri, una miqueta de farigola, una miqueta de fulla de romaní. Si és seca en podem posar més, si és fresca no en posem gaire. La flor la podríem fer servir per decorar. Bé, ara incorporarem les ametlles, les avellanes ja pelades, segons el nostre criteri podríem afegir una miqueta de xocolata. Personalment no n'hi posem, però aquest plat és molt antic i antigament la xocolata es feia servir a quasi tots els plats. Per això la recepta encara porta xocolata. Incorporem la fulla de llaurer i el deixem uns 7 minuts que vagi coent. Un cop passat aquests 7 minuts, si no ens agrada molt la força del llaurer, el podríem retirar. I incorporarem la picada que ja hem fet mentre això cou. Una vegada incorporada la picada, el podrem deixar uns 5 minuts i tindrem ja el plat acabat. Aquest és un plat que necessita, per estar en el seu punt, un repòs. Pot ser de 2 hores, pot ser d'un dia per altre. És un plat, com tots els estofats, que guanya amb un repòs. No un repòs molt llarg, però sí un repòs de parell d'hores fantàstic. Que vagi de gust i que us agradi. Aquí al Maresme som especialistes. Passat aquest temps, passarem a l'emplatat. Flaire fantàstica.